Amb l'arribada de la primavera tot floreix i també el canal Taronja Noia floreix aquest nou espai que hem titulat Vísceres Indumentària. Un espai per parlar de moda, per parlar de tendències, però també per parlar de les persones que hi ha darrere la roba, que tant m'agrada. Soc l'Antoni de Febrer, un yonqui de la moda d'aquesta ciutat, i us voldria parlar d'avui, per exemple, com vaig vestit. Avui vull parlar de l'oversize, que és les talles més grans, portar roba que ens va bastant més gran. És un punt d'una tendència que arriba sobretot a Nord-Amèrica, on els rapers, doncs, en els seus videoclips, en fan bastant ús. Però, si us parlo de l'oversize, també us puc parlar del barroc. El barroc és l'opulència dins dels complements, la cadena, complements molt grossos, molt extravagants, pedreria, joieria, coses molt barroques que poden recordar els palaus de Lluís XIV, el rei Sol. I per parlar del barroc tenim l'exemple perfecte avui en la convidada. Una noia jove, pujada a la cresta als seus 33 anys, advocada de professió, un món d'homes on ella, doncs, amb la seva roba, ha trobat una manera de tirar endavant la seva imatge, pionera en l'embarrejament d'estampats diferents i, a part, una bona amiga del programa. La convidada ja està arribant, Lídia Huerta, igualadina, com hem dit, i la vaig a rebre en l'entorn especial, que és a partir d'avui el nostre escenari, el Quios del Rec. M'acompanyeu? Ja estem instal·lats i hem triat aquest entorn precisament perquè les flors en són les protagonistes. Estem en un entorn privilegiat, aquí al Viver del Rec, un entorn conegut per molts de vosaltres des de casa, que està a 2 minuts del centre, i precisament, doncs, m'he volgut citar aquí entre tantes flors amb una de les meves flors preferides. Benvinguda, Lídia Huerta. Gràcies, Antoni. T'agraeixo la invitació. La Lídia Huerta té una cosa que és molt precisament, doncs, característica de la nostra amistat, i és que ella es rodeja normalment de flors, però precisament en els teus estampats, i és un dels teus, sí, precisament un dels teus prints preferits. Avui vens amb un print bitxí, amb un bitxí print, aquest quadre es diu quadre bitxí. Lídia, és el moment en el que et defensis i m'expliquis. Quin és el teu estil? Com et caracteritzaries tu mateixa? Com et definiries? Bé, jo crec que no tinc un estil molt definit per englobar-lo dintre un estil concret, sinó que em definiria més cap a l'eclecticisme, no? I crec que és el que més em caracteritza, el fet, doncs, de barrejar i de jugar una miqueta, no, amb els estils i amb les combinacions. Quan parlem d'eclecticisme estem parlant del fet de ser eclèctics. L'eclecticisme, per qui no ho sàpiga, es traduiria a agafar una mica d'aquí, una mica d'allà. Podríem parlar, doncs, de, no sé, moviments històrics, història de l'art, podríem parlar de moltes altres coses que ens inspiren, no? Molts dissenyadors tenen una línia molt coneguda, però cada vegada més l'eclecticisme va englobant a que cadascú, doncs, vesteixi de la manera que més l'inspiri i que pugui, doncs, anar tastant de diferents estils. Tu mateixa n'ets un viu exemple. Avui vaig molt lineal, per això. Sí, sí, no, curiosament ja vas com la primavera, perquè ella, si té una cosa bona, és el fet de que sap que la roba és un instrument per comunicar la indumentària, per tu és un instrument per comentar al món qui ets, com penses i com et sents. Lídia, precisament tu que vens del món dels advocats, és un món formal el moment de vestir? Has trencat barreres amb la teva manera de vestir? A veure, jo crec que des que vaig començar potser sí, més que res, sobretot segons els ambients on treballes, els despatxos on treballes, que et poden arribar a donar directrius, a mi me les han donat, de no sortir del negre, gris, beix, però, bueno, jo cada vegada veig més, doncs, que hi ha hagut com un canvi, no?, entre les companyes advocades, i que cadascú cada vegada més marca la seva personalitat. No obstant, sí que, malauradament, és un món que el color dominant és el negre, el fosc, i perquè representa, doncs, que tu has de cridar l'atenció per els teus arguments, no per la teva vestimenta, no?, i la mirada no se t'ha d'anar on no se t'ha d'anar més enllà que prestar-te atenció. Però jo, això és un tema que
l'he obviat totalment i jo em vesteixo com em sento a gust i com jo em sento a gust és com jo em sento potent i em sento en aquell moment, no? Doncs amb l'empenta per defensar el que em pertoqui, no? El negre, el beix o el gris són colors, doncs, primaris, serien fins i tot colors que respondrien a un moviment que la moda es diu el minimalisme. El minimalisme és totalment anteposat i antagònic al barroc que representaria la nostra convidada. Si jo et pregunto tu que et definiries com a barroca, i estàs còmode dins d'aquest terme o és... potser... Sí, no, jo estic molt còmode, jo m'hi sento còmode, és que m'identifico amb aquest terme, amb l'eclecticisme, el barroquisme, jo crec que em defineix bastant, no? I a mi el de menos és más, sí, però hi ha molts moments que jo crec totalment al contrari. Aleshores, em defineixo més, doncs, com tu bé has dit, com... El menos és más respondria una mica al fet de que quan nosaltres estem acabats de vestir, tècnicament ens hauríem de mirar al mirall i l'última cosa que ens hem posat a sobre l'hauríem de treure perquè seria que... I ja sobra. Com que sobra. Però nosaltres, per exemple, som abanderats i som pioners en el que... Bueno, potser encara ens hi podríem ficar una cosa més a sobre. Si parlem de coses que ens inspiren, hem de parlar obligatòriament d'icones. Quines són les icones que inspiren a la Lídia? Bé... per un cantó et diria no una icona de la moda, sinó com a dona. Una de les dones que a mi més m'han inspirat o que més... que realment tinc una sensibilitat envers a ella seria la Marie Curie. Marie Curie doncs, va ser una persona que va néixer a Polònia, va patir l'antisemitisme, va anar a estudiar a París... I es va trobar en un món, doncs, a part, doncs, també molt machista, on va ser la primera persona a guanyar una dona a guanyar un Premi Nobel, però que no li van donar a ella sola, sinó que li van donar junt amb el seu marit, el Pierre. I és una persona que sempre que he llegit biografies d'ella i part de la seva vida, doncs, m'ha inspirat molt. Penso que li hem d'estar molt agraïdes a dones com ella, doncs, perquè avui en dia, doncs, jo segurament he pogut estudiar on he estudiat i puc ser una persona, doncs, independent econòmicament, i gràcies, doncs, precisament a la tasca, doncs, que han fet moltes d'aquestes dones. Ara bé, una icona d'estil, evidentment, jo crec que no cal que te'l digui, crec que el podries endevinar perfectament. Podríem fer quinieles. És una icona del segle XX, una dona del segle XX. Una actriu és Audrey Hepburn, per mi és la màxima inspiració. I una persona del segle XXI seria l'Olivia Palermo, també et dic això, vull dir, m'inspiro moltíssim. De fet, he de dir-te que les It Girls són el que respondrien també una mica a figures. Abans, en el segle XX, era molt comú que una noia fos coneguda més per la seva professió. Avui en dia, les It Girls que ens poden inspirar, que trobem a les revistes de tendències, poden ser perfectament noies que no tinguin una professió definida i que simplement es limitin a ser imatge i marca per la seva manera de vestir, més que per el que puguin pensar, votar o fins i tot opinar de la vida. Lídia, si parlem d'Igualada, Igualada és fashion, com veus tu Igualada com a taló de fons? Com veus i com vius la ciutat? A veure, Igualada és fashion... Bueno, Igualada és fashion perquè hi vivim nosaltres. No, i de vegades no em vesteixo com em vestiria per una mica de pudor, no? Però de vergonya. Però no, jo sóc una igualadina... Acèrrima, defensora. Sóc una yonqui d'Igualada, sí, sí. M'encanta Igualada, disfruto, gaudeixo vivint a Igualada, sí. Tenim una qualitat de vida immensa i he estat visquent a Barcelona i no canvio Igualada, no? Però sí que és veritat, doncs, que segurament tot el repertori cultural que n'hi ha molt me'l perdo i per falta de temps i també per desinformació meva, eh? Però hi ha una Igualada ciutat... alternativa que des de Vísceres i Indumentària n'aniríem parlant, que és molt, molt potent. Jo et volia preguntar sobretot en el fet de quin tipus de grau d'importància té la moda a la teva vida, però més que res les tendències. Ets una persona que t'arrosseguin les tendències, et deixes dominar. Ets una esclava de la moda? Ara i actualment crec que he arribat a l'edat on ja sé una miqueta el que em queda millor, el que em queda pitjor. Llavors ja no sóc una esclava de la moda, però sí que és veritat, doncs, que m'agrada estar a l'última i portar, doncs, les tendències actuals, sí, m'agrada molt. Però crec que també és molt important, per altra banda, doncs, saber on hi ha el límit, no? I que no ens ho podem posar tot, almenys jo no m'ho puc posar tot. I De fet és important, sí, saber conjugar. Una mica. Sí, sí. Una de les bases, de les premisses com a persona que es dedica a la moda sempre és el tema de l'acceptació de nosaltres mateixos.
Totes les persones són diferents, de colors diferents, de talles diferents, i és important sobretot respectar que les persones a través de la moda podem sentir-nos molt millor. Hi ha persones que creuen que el món de la moda és molt frívol, que és molt intranscendental, però realment nosaltres, Lídia, som també persones que sabem que ajudem a d'altres persones, acceptant-nos com som, potenciant els nostres punts forts, treballant els punts febles i sobretot doncs, donant a imatge. Lídia, has vingut principalment perquè m'agrades, però també has vingut perquè jo trobo que ets inspiradora i trobo que ets una persona que està fent una feina, una tasca molt important en aquest sentit. Com et veus tu amb els anys? Hi haurà una evolució del teu estil personal? No, espero que no. Espero que sigui autèntica amb això, no? Doncs perquè al final el que t'acaba definint, doncs també per mi també és important, doncs guardar aquesta autenticitat meva, espero no tornar-me conformista, no tornar-me més apagada, no anar a un color monocromàtic, beixos grisos. Si em veieu negres que estic molt malament, aquell dia, agafeu-me, us em tiro del pont. I en el cas que tu haguessis de recórrer aquest dress code, que precisament perquè has d'anar doncs beix, o gris o negre, estic segur que tu tindries el contrast, per exemple, en el maquillatge, l'esmaltat de les ungles, allà. A què respon això? És rebel·lir? És una rebel·lió? És una pataleta? No, jo em sento... És que no, és inexplicable. Vull dir, un ha de portar les ungles pintades per saber el potencial amb el que et sents quan portes les ungles pintades. Jo el primer que va fer una amiga meva quan es va divorciar, li vaig dir, t'has de pintar les ungles vermelles i els llavis vermells, perquè és que et menjaràs el món, no? I realment penso això, que et dona una pujada d'autoestima i una força que pot semblar una tonteria, però que com a mínim doncs, una confiança en tu mateix que t'empeny, no? El maquillatge sempre és un plus. A part, el vermell és un to que va molt bé quan a l'estiu ens veurem més broncejats, si ens pintem les ungles vermelles. Bueno, jo ho parlo perquè a vegades... Jo trobo que les fan les mans molt sexis, però el meu Bernat diu que no, que és totalment el contrari. A mi li agrada amb les ungles sense pintar. Jo, evidentment, no li faig cas, però... Hi ha gent que considera el vermell vulgar, eh? Hi ha gent que considera que el vermell és d'alguns sectors doncs, més baixos i més vulgars. Hi ha algun tipus de qüestió o algun tipus de dubte estilístic que t'agradaria que et resolgui, un consell? A veure, no, tu què, o sigui, tu... O quina opinió tens sobre mi? Home, jo et miro i et trobo una persona faraònica, en el sentit de... Sí, ara amb aquest tallat de cabell, sobretot, penso que ets una persona... Jo he vist la Lídia caminant per al carrer i necessitava ajuda per caminar. En aquest sentit, semblava el pas de Setmana Santa. Semblava... No, i el teu Berni, el teu Bernat al costat, estava ajudant. I tu deies molt dignament. Jo he decidit ficar-me aquestes sabates... Perquè això és una de les coses que també hem de parlar. La Lídia i jo són persones que a vegades donem més prioritat a l'estètica que a la funcionalitat i la comoditat. Et dono permís perquè expliquis breument alguna anècdota que sé que t'agradaria explicar sobre el meu calçat. Sí, jo mai he portat un calçat d'un número menys o dos o tres menys, sinó que he pogut anar amb calçat incòmode, però a la meva talla, a diferència de tu, en Toni, sí. Que explica'ns, sisplau, il·lustra'ns amb la teva experiència amb la Sebago. Assumeixo el meu mea culpa, ara que tinc l'advocada a davant. Bueno, precisament a mi m'ha agradat a vegades adonar-me'n que amb el temps també m'he anat refinant en aquest sentit, però sóc una persona que des de casa, els que em conegueu sabeu, que sempre he donat molta més prioritat a l'estètica que a la meva pròpia comoditat. I, a vegades, i salut. Salut. Això vol dir que he pogut sortir amb el cabell moll, he pogut sortir quan feia fred molt poc abrigat i viceversa. Lídia, moltes gràcies per venir. Jo t'he de fer una pregunta. Quina? Ens has de donar un consell, en Toni. Un consell? Doncs que sigueu tots vosaltres mateixos i que entengueu que la roba és algo que es pot treure quan s'acaba la nit. La roba ens ha d'ajudar a sentir-nos millor, però la roba no ens ha d'obsessionar. No sigueu esclaus de tendències i no sigueu esclaus de marques. Sigueu vosaltres mateixos, que la roba sempre es pot treure. M'encanta. L'important és el que hi ha, són les vísceres. Doncs gràcies, Lídia.